Bem, as principais raons que em varen dur a l'elecció d'aquest tema i posterior a l'elaboració d'aquest treball d'investigació podrien ser els següents punts. La idea d'aquesta investigació sorgí de la voluntat d'aprofundir i ampliar la tesi doctoral del professor Marcel Dulliat, publicada el 1962, sota el títol L'art en el Guayón de Major, le debut de l'art gòtic en Rosselló, Cerdany o Balear. Obra que es va convertir des del moment de la seva publicació no només en un clàssic, sinó en un autèntic referent d'obligatòria consulta per a qualsevol especialista que s'interessés pel tema que ens ocupa. Però, mentre que el professor Dulliat inclogué l'escultura i la pintura juntament amb l'arquitectura, de caire religiós i civil, en el meu estudi, per limitacions d'espais temporals evidents, em vaig centrar exclusivament en el camp de l'arquitectura religiosa, amb la intenció d'analitzar de manera més aprofundida i extensa un total d'unes 252 edificacions destinades al culte, construïdes entre 1229 i 1349 en els diferents territoris que conformaren la corona de Mallorca, destriant-ne les que es conserven d'aquelles altres reconstruïdes i de les que desgraciadament s'han anat perdent al llarg del temps, però de les quals encara en queden documents que ens parlen de com varen ser. Des de la meva opinió, l'elaboració d'un corpus monumental i descriptiu com el present es feia necessari, ja que des de l'aparició de l'obra de Marcel Dulliat a l'any 1962 en francès i a l'any 1964 traduïda al català, fins a l'actualitat només s'havien publicat treballs majoritàriament monogràfics sobre l'arquitectura gòtica de la corona de Mallorca, els quals normalment prioritzaven aspectes locals i no tenien una visió territorial de conjunt, ni pretenien dur a terme una anàlisi global. Buit que vaig intentar emplenar amb aquesta tesi. Per un altre costat, cal afegir que una de les meves intencions per tal de donar-hi sentit i cohesió ha estat elaborar-la a partir del paisatge monumental, el qual s'ha constituït en el seu autèntic eix vertebrador, juntament amb la reivindicació de l'existència d'una única arquitectura gòtica, com a estil artístic i d'un sol llenguatge arquitectònic meridional, que seria comú a Occitània, la Corona d'Aragó i els diversos territoris de la Ribera Mediterrània. Aquí poden començar a veure un primer exemple, es tracta de Santa Maria de Ciutadella, a Menorca, actualment la catedral, va néixer com a parròquia, que se va començar al voltant de 1300. I un altre exemple seria, per exemple, Sant Jaume de Montalbán, que aquesta la trobaríem a Occitània, construïda entre els segles XIII i XIV. Són dues esglésies que l'estil arquitectònic és exactament, el llenguatge és exactament el mateix. Igualment, crec que és important fer un aclariment respecte a la denominació que jo he fet servir de Corona de Mallorca, ja que moltes vegades es confon amb el terme Reina de Mallorca. El Reina de Mallorca, que estava format per les Illes Balears, fou fundat just després de la conquesta de Jaume I el 1229 i va estar vigent fins a 1715. En canvi, la Corona de Mallorca abraçà tant els territoris illencs com també tots els territoris continentals i va estar en vigor entre 1276 i 1344. És a dir, la Corona de Mallorca serien el Regne de Mallorca, els comtats del Rosselló i la Cerdanya, la senyoria de Montpeller, la baronia de l'Homelàs o l'Homelades i el Carledes. A més, voldria afegir també que voldria haver aconseguit amb aquest estudi una investigació que servís per contribuir a la sensibilització envers la importància de l'elaboració de treball de recerca i històric-artístic,
particularmente todos aqueles centrados no conjunto da antiga Corona de Mallorca e que possibilitasse a abertura de novas linhas de investigação para ampliar, melhorar e completar aquele trabalho. E assim mateix contribuir ao conhecimento, à conservação e à preservação do nosso rico e único património histórico e artístico que tantas vezes se faz necessário. Também hauríem de destacar a importância cabdal que o trabalho de campo vai suposar para a elaboração da tese, a qual vai consistir em observação in situ de todas as construções que s'han conservat fins a l'actualitat. Aquesta feina me va permetre confeccionar un extens arxiu fotogràfic de tots aquests edificis, tant exteriors com interiors, possibilitant-me d'aquesta manera realitzar fotografies generals i d'altres de detalls arquitectònics. Per tant, gràcies a això vaig poder confeccionar un catàleg fotogràfic que quedà referit també en el text de la tesi doctoral. Aquí tenen, per exemple, una visió de la part gòtica que queda, una de les poques parts gòtiques que queda en Santa Maria d'Eivissa, que seria el campanar, també començada al voltant de 1300. I després també hi ha un exemple a Occitània de Sant Pere de Montpeller de 1364. He posat aquest perquè Montpeller, degut a les guerres de religió del segle XVI, no s'ha conservat cap dels 20 i pico d'edificis que hi havia d'època medieval construïts sota la corona de Mallorca. Simplement s'ha conservat aquest, que és posterior, per algun referent, perquè el model segueix sent el mateix. Pel que fa a l'arquitectura religiosa, diguem que l'estudi es divideix en un context històric de les Illes Balears durant la dominació musulmana. Me va voler començar ja des de la dominació musulmana perquè és impossible entendre el que vendrà després si no coneixem l'època musulmana. Una arquitectura de l'època de la colonització, que seria aquí on s'inscriu el llenguatge del gòtic primitiu, dit vulgarment com a l'arquitectura de repoblació, o de repoblament, i després, en el segle XIII, l'establiment religiós de tot el territori de la Corona de Mallorca, que aquí se dividiria en dues parts bàsiques, que és la xarxa parroquial i la xarxa conventual. En tot això, en aquest moment del treball, vaig voler tenir en compte quin fou el context històric de les illes durant la dominació musulmana. Per això, i a manera de resum, vaig voler destacar l'estructuració territorial de les Balears i quines eren les mesquites existents per exposar-ne una hipotètica situació. Veiem, per exemple, la quantitat de mesquites que estan totalment documentades a la ciutat de Mallorca i després també vaig poder trobar quines foren les mesquites que estan documentades a tota la resta de Mallorca, a la part forana. Per tant, moltes d'elles després es van convertir en esglésies, però d'altres no. És a dir, moltes vegades una mesquita després se consagra, quan va venir Jaume I la va consagrar, va servir d'església, però no totes. Hi ha casos en què se convertiren en cases o simplement van ser destruïdes. A continuació de l'època, evidentment, islàmica, destaca la substitució que es produí tot just després de la conquesta cristiana d'aquests temples musulmans per noves construccions dels nouvinguts i quin fou el model emprat, subratllant-ne la procedència i la seva expansió en els diversos territoris del sud de França, de la Corona d'Aragó i també d'algun país de la conca mediterrània. Finalment, vaig assenyalar quins eren els principals trets arquitectònics del nou model constructiu importat a les illes o nou colons. És el que coneixem com a l'arquitectura del gòtic primitiu, aquesta arquitectura de l'època de la colonització. Un dels exemples, en vorem un altre, és per exemple el més antic, els que apareix, que ha arribat a nosaltres, més ben conservat, Sant Pere d'Escorca,
documentat ja a 1247, i es tractaria d'aquestes esglésies, petites esglésies, de dos o tres tramades, dividides per un arc ogival i amb un sostre a dos vessants. Per exemple, quan veuen Sant Pere d'Escorca, també trobant Santa Maria de Castellig, a 1241, que hi ha per ahí documentada, Sant Bartomeu d'Inca, del qual mos queda tan sols l'espadanya i el portal, perquè després se va fer una construcció barroca que ho va substituir. En 1248 ja ha documentat Sant Miquel de Campanet, aquesta una mica més gran. Santa Maria de Bellpuig d'Artà, a Mallorca, documentada en 1237, tot i que sembla que la construcció fou començada en 1240, quan els monjos de Premonstratesos els partiren de la cara de Santa Margalida de Palma cap a Artà. Aquí es tracta, no es tractaria d'una parròquia com les altres, sinó que seria d'una església conventual. En un segon apartat vaig fer referència també a l'establiment religiós de tots els territoris de la corona, en el qual hi jugava un paper molt important el desenvolupament de la xarxa parroquial. És a dir, ara el que veurem són una sèrie d'exemples de parròquies aixecades durant aquest temps, però a tots, no només a Mallorca, sinó a tots els territoris. Per exemple, l'església parroquial de Sant Jaume de Perpinyà, en el Rosselló, aixecada a partir de 1244, sota el regnat de Jaume I. Aquesta església, val a dir que la coberta que ara veuen és una coberta posterior del segle XVIII feta de guix. Antigament era com aquelles que hem vist, d'arcs ogivals, amb una teulada a doble vessant de fusta. L'església parroquial de Sant Andreu de Santanyí, a Mallorca, a partir de 1300, és l'únic exemple d'església de part forana de l'època que se conserva quasi bé sencera, si exceptuam l'absis, que l'absis és del segle XVI, tot la de Medes del segle XIII, és una autèntica joia. L'església parroquial de Santa Maria de Ciutadella, quan ja l'he esmentat abans, ara poden veure el seu interior. Clar, també depenent de la ciutat o de la població, l'església era més grossa, ara més petita. Han de comptar que aquí és la capital, en aquell moment, de Silla. És l'única parròquia que en el moment s'aixeca i, per tant, aixequen una església bastant considerable, que actualment és la catedral. L'església parroquial de Sant Jordi i Set Salines d'Arbissa, a veure que Santa Maria d'Arbissa s'aixeca a partir de 1300, però s'afunda ja en època de Jaume I, en canvi a partir de 1300, amb en Jaume II, ja s'aixequen les quatre parròquies de l'illa d'Arbissa, que són Sant Jordi i Set Salines, Sant Eulari de Riu, Sant Miquel de Balançac i Sant Antoni de Portmany. Aquí veuen que és el mateix sistema constructiu, però sí que està tapada per una volta apuntada de pedra, perquè han de pensar que tenia una funció defensiva. I a davant, a damunt, tenia un terrat. És el mateix que passa a l'església de Cap de Pere del Castell, o el mateix que passava a Santa Maria, a Sant Jaume, perdoni, a Sant Jaume del Cudi, a la primitiva, a l'anterior que tenim ara, que eren de pedra, en aquest cas aquí, de volta de creueria, enterrat a damunt. O, per exemple, l'església parroquial de Santa Cecília de Lopian. Lopian està a l'Homeladès, a uns 30 quilòmetres de la ciutat de Montpeller, i també de territori mallorquí. Va formar part de la corona de Mallorca. L'església parroquial de Sant Jaume de Bellva de Cerdanya, a 1271. La Cerdanya, Puigcerdà, capital de la Cerdanya, també va ser mallorquí. I veuen com, per exemple, en aquest poble, que s'ha situat a uns 20 quilòmetres, més o manco, trobam aquesta església, que és vera que ha estat molt restaurada i fins i tot qualque part reconstruïda. Aquestes capelles estan molt retocades i l'església en general, però diguem que el que és l'esquelet està fet per l'època de Jaume II, de Mallorca.
Molt bé. A més de les parròquies també s'ha de tenir en compte la importància que tingueren en l'establiment religiós les funcions d'ordres conventuals, destacant d'una part que la seva ubicació en les ciutats o pobles era premeditada i estava subjecta a les diferents tasques i necessitats que aquestes comunitats religioses havien de dur a terme. I d'altra, quins són els distints drets formals que són propis de l'arquitectura gòtica dels frares predicadors i que juntament amb els frares menors fou difosa durant els segles XIII i XIV. Poden dir que la tipologia, que se va escampar també, evidentment, perquè tot anava poc a l'hora, però la tipologia que se va escampar a tant a parròquies com a capelles d'hospitals, capelles, les palatines potser un poc diferents, però com sobretot a conventual, neix dels frares predicadors i dels frares franciscans. I després, tant parròquies com les d'altres ordres agafen aquest mateix estil. Aquí tenen el primer convent de Sant Francesc de Palma, a la ciutat, l'actual església de Santa Margalida, la més antiga que conservam, Sant Eulari és dos anys anterior, però vull dir, és el model, aquest model mateix de Sant Pere d'Escorca, però molt més gran, i evidentment és com un, diguem, és com un model que se va seguint, és a dir, s'agafa l'arc d'ogival, la teulada i se fan diversos trams, segons les necessitats. Aquí estan parlant dels franciscans, la primera ubicació dels franciscans de ciutat. Aquí tenen dos exemples concrets. Un són els permòdols dels arcs, que són molt semblants als permòdols que trobam a Poblet, en el dormidor de Poblet. Si diuen permòdols de modillons de rotlla, perquè fan, diguem, aquests rotlles de creixents. I llavors, aquí tenen, això ja seria del segle XIV, perquè aquesta església, que ho poden veure, aquest absis va ser posterior i se va fer a partir de 1340. I, com veuen, aquestes dues capelles absidials, aquesta seria un detall d'una d'aquestes capelles. Però ja us dic que va ser una posterior remodelació, ampliació que se va fer, perquè el que es pretenia era substituir aquella església primitiva, fer-la més alta i tapar-la de volta de creueria. Perquè, clar, també la volta de creueria, diguem, que donava un cert prestigi. No? Però no se va acabar. Gràcies a Déu, no se va acabar. I conservar, diguem, tot aquesta nau antiga primitiva. Un altre exemple seria la sala capitular del convent d'aquest mateix convent. Aquesta sala capitular ja el feren les monges de Santa Margalida, que hi anaren després, a partir de 1341. És més o menys la mateixa època en què se fa l'ampliació del presbiteri. Hem de tenir en compte que en aquesta església, en aquest mateix lloc, primer hi van anar a 1230 els premonstratesos, a 1232 hi van els franciscans i a 1288 els franciscans compren el que és Sant Francesc d'avui en dia, el convent actual, i ho permuten a les monges de Santa Margalida que s'hi estableixen. Un altre convent fora de Mallorca, el convent de Sant Domènec de Perpinyà, en el Rosselló. Com veuen, és una autèntica meravella. I si s'hi fixen també aquí, sembla que hi va haver... seria diferent, perquè aquí se va començar amb aquest absis monumental, però després se van acabar dos vés i se va optar per seguir l'estil més senzill. En canvi, Santa Margalida de Palma és al revés. Era una església tapada de fusta, que llavors la volen substituir per una més gran. Diguem que podria aparèixer el mateix, però és el cas contrari. L'església del convent de Sant Francesc, el segon convent de ciutat, l'actual,
val a dir que també la primera, és a dir, l'església això mateixa, però primerament fou coberta per fusta. I després, en el segle XIV, el bisbe Cima, el bisbe Pere de Cima, que per cert era inquiet, la va fer voltar de pedra, que era bisbe de Mallorca, però també era franciscà. Es va fer valer duros per fer-la. El claustre de Sant Francesc, una joia, ja diria que és el claustre, pare, mare, el claustre més guapo que hi ha, jo quasi m'atreviria a dir a la Corona d'Aragó, d'aquesta època. Construït des dels segles XIII i XV. Aquí tenen les capelles claustrals, que només en té dues, i llavors un exemple d'un enteixinat mudèjar, també del claustre. Aquí on veiem el senyal reial, encara pintat, i que té restes de decoració del que fou altre temps, inscripcions àrabs, però que a poc se van convertir, se van anar a convertir en decoracions. El claustre de l'abadia de Santa Maria d'Arles, a la comarca del Vallespí, al Rosselló, de 1261, actualment s'ha convertit en la parròquia. Aquest convent va ser afectat per la Revolució Francesa, gràcies a Déu el se va conservar, però els monjos varen haver de partir. I actualment fa de parròquia de la vila. Tenen una imatge del claustre i una imatge del que és la sala capitular. El claustre del monestir de Santa Maria de Passà, o també el monestir del Camp, a la comarca també del Vallespí, o Rosselló, de 1307. Aquest és el primer claustre d'arts polivolats del Rosselló. És un claustre que se podria comparar per la seva forma en els claustres com per exemple Sant Domènec de Balaguer o fins i tot Sant Domènec de Girona. Perquè si se fixen, es veu que són arts polivolats, però el claustre de Ciutat, de Palma, és molt més, és un gòtic molt més fi, molt més treballat. La decisió que vaig prendre de configurar aquesta tesi prenent com a eix vertebrador el paisatge monumental no va ser un tas que gens fàcil, ja que la meva intenció va ser aconseguir una aproximació més acurada possible de com fou un territori, una ciutat o una vila a l'època medieval. Així, les principals dificultats que vaig trobar a l'hora d'abordar aquest aspecte van ser que, clar, hi ha hagut un considerable canvi urbanístic i de paisatge en general, en tant de segles, evidentment, amb un entorn molt modificat, tot i que s'hagin conservat nombrosos edificis. És a dir, si veiem, poguéssim veure la ciutat medieval, el poble medieval, ara, podríem dir fins i tot que aquests edificis estan fora de context. Perquè, clar, ara mateix, vostès aquí veuen, en aquesta primera imatge, el campanar de Sant Miquel, de Palma, que és un campanar gòtic, amb una ciutat de nau. O del 20, el segle de nau, aquestes cases, però és que ja tinc tot edificis del 20. Per tant, està com a descontextualitzat. Només ens han quedat aquestes fites. El carrer ha canviat. Aquest carrer era conegut com el carrer de la Síquia, perquè era per aquí on entrava l'aigua, fins al Palau de l'Almudaina, hi havia una Síquia al mig. Actualment no hi ha, no és bo. I també la destrucció d'un nombrós patrimoni religiós, i encara molt més que quan ens referim al civil. El religiós, de 252 dels edificis de tota la corona, actualment en queden un 100. 150 se n'han anat a noves, però el que és el patrimoni civil, la destrucció és massiva. Jo vaig voler fer la tesi també d'un patrimoni civil i el meu director de tesi diu, ni ho somis, perquè hi tornarà el bloc. Diu, perquè clar, poc que queda i molta cosa que queda a dins cases i no hi podràs entrar. Per tant, està totalment incontrolat el patrimoni civil. Tot això me va obligar a acudir a diferents fonts documentals, bibliogràfiques o toponímiques que recordaven la seva existència. Hi ha molts de carrers que són carrer, molt bé, per exemple, bueno, no, a Palma, carrer de Santa Bàrbara. Se diu a Palma, un carrer de Santa Bàrbara, per d'haver
la costa de estar tranquil, per allà darrere. I és perquè hi havia una esglesieta de Santa Bàrbara. Avui en dia en queda per nom del carrer. Clar, una vegada fas aquesta recerca, te comencen a comparèixer, perquè potser la trobes citada una banda. Però per saber on estava, no t'ho dic. I a força de cercar documents, cercar bibliografia i toponímia, vaig ser capaç d'arribar, vaig ser capaç de manco dues esglésies, de 252, 250 a la Vespa del Puig. La confluència de la porta de Sant Antoni i la porta pintada, l'actual plaça d'Espanya. Entre aquestes dues portes, teníem el bordell. Allà hi poden Sant Antoni de la Porta, que potser diu la porta de Sant Antoni, Sant Antoni és, Sant Antoni de Pàdua, i la Mercè, per controlar. No? Per controlar. Vull dir, tot està pensat. A més, formant part de la introducció d'aquest punt, vaig voler també fer esment especial a la renda de Mallorca, és a dir, a les Illes Balears. Ja que, a diferència dels territoris continentals, les illes venien d'una cultura, d'una llengua i d'una religió alienes al cristianisme i al model feudal. I a més, a partir de la conquesta de Jaume I, el territori fou reorganitzat per part del nou vingut, la qual cosa provocà la reestructuració de les ciutats ja existents i el naixement i la creació de noves viles. Aquí tenen la divisió territorial de les Balears en època musulmana, i després he volgut posar una imatge de les murades, per exemple, del Puri, que són un clar exemple d'una reorganització, d'un naixement d'una vila nova i d'una reorganització totalment diferent. Es va passar d'una organització clànica a una organització feudal. Quan ja m'ho han dit, teníem la ciutat de Mallorca i teníem diverses alqueries. De segons quines alqueries van esdevenir pobles, d'altres van esdevenir possessions i després se van crear tota una sèrie de poblacions noves, com puguen ser, per exemple, 1300, el cas de la Pobla o Petra, entre d'altres, que són pobles noves. La Pobla, tu ja ho fas, ja ho diuen, una Pobla nova, i Petra és una Pobla nova. Sabeu molt bé l'urbanisme, que és totalment diferent d'altres pobles que ja existien, o que venien del que dius. Vull afegir, ara que això de que només si fos, o sigui, que només existís la Medina Mallorca, la ciutat de Mallorca, jo no ho veig tan clar. Van apareixent, darrerament, moltes troballes arqueològiques medievals d'època islàmica en el centre d'algunes poblacions mallorquines. Com per exemple a Manacor, tot aquell carrer de per de vora l'església, i a l'església hi va aparèixer una lauda d'una sepultura. A Inca, fa dos anys, van aparèixer també restes de ceràmica islàmica. A Solla se sap que hi havia una mesquita i hi havia un banys. No pot ser mai que no hi hagués un poble. Pantura, evidentment, no era un poble, com el coneixem avui en dia, en tant de carrers, devien ser nuclis molt petits, però jo crec que una certa xarxa viària ja la tenia, no? Això de que mos diuen que havia la mesquita aquí, en altres casos, sí. En casos de pobles petits, sí. Però jo crec que hi havia una sèrie de poblacions actuals que ja hi havia viles, Sineu, per exemple, no? D'acord. Bueno, dins d'aquest apartat que ara ve, cal destriar aquesta sèrie de punts. Per una part, trobant la primitiva arquitectura gòtica a la Corona de Mallorca, a l'època de la repoblació de l'Illes Balears, que seria l'estudi que vaig fer des de 1929 fins a 1300. Llavors, a l'època del regne privatiu, que és de 1276 fins a 1343-44, això ara, des que pugen al tron Jaume II de Mallorca i crea la corona privativa, perquè serà separada de bo, fins a 1343, perquè 1343 en Pere el Cerimoniós conquereix les Balears i 1344, que és quan conquereix el Rosselló i la Cerdanya. Pel que fa a la ciutat de Montpeller,
i el territori de la Mela de Déu Carles, aquests varen durar fins a 1349. Perquè Jaume III va ser desposseït de la seva corona, però com que el Jaume, perdó, en el Pere el Cerimoniós no li interessava pel rei Montpeller, li va deixar Montpeller. I Jaume III el va guardar, el va tenir fins a 1349, que el va vendre al rei de França per poder fer dobbers i formar un exèrcit i poder reconquerir Mallorca, que és quan era Mallorca i mor a la batalla de Llucmajor perquè el van matar i no va poder reconquerir l'illa. I definitivament Mallorca va quedar a dins, a les Illes Balears, que, i a les Illes de la Cerdanya, evidentment, quedaren a dins el territori de la corona d'Aragó. No? Per tant, jo vaig voler estirar, diguem, les dates fins a 1349, perquè jo considero que és en la mort de Jaume III quan realment tot està perdut. I la corona de Mallorca, definitivament, ja no se pot recuperar. I finalment, l'època de la desfeta, que seria 1343-1349, en què encara se construeixen tota una sèrie d'edificacions gràcies a Pere el Cerimoniós, això sí, i llavors la configuració de la xarxa monumental en els distintos territoris de la corona de Mallorca, que són, no? Vaig fer tota aquesta configuració de 252 edificis. Molt bé, pel que fa a la primitiva arquitectura, des de 1229 fins a 1300, en aquest primer punt vaig voler fer il·lusió al procés de la repoblació, no? El qual només va tenir lloc en aquell territori on prèviament s'havia dut a terme la conquesta, és a dir, a les Illes Balears, al Regne de Mallorca. En el cas del comtat del Rosselló i de la Cerdanya, l'entrada del gòtic fou anterior al territori d'Illans, clar, ja eren cristians, allà. Tot i això, durant el regnat de Jaume I, es van construir nombrosos edificis religiosos i, en la major part dels casos, el model arquitectònic utilitzat fou el mateix que les Balears, encara que aquests s'aplicats a temples de major dimensió. És a dir, si a Mallorca començàvem a trobar aquestes petites esglésies, com hem dit, Sant Pere d'Escorca, etc., etc., en el Rosselló trobam Sant Jaume, parròquies, que segueixen el mateix model, però són molt majors. També allà, el que dèiem, no venien d'una conquesta, allà hi havia dobbers, i Mallorca tot just havia estat conquerida. I no hi havia gaire dobbers per fer grans temples, encara. Finalment, pel que fa a Montpeller, tot i que també ja era cristiana amb anterioritat a l'època catalana, durant el domini del conqueridor s'hi construïren un gran nombre d'esglésies conventuals i també hospitalàries. Dissortadament, com ja vos he dit, cap d'aquestes edificacions ha arribat als nostres dies, però malgrat això podem pensar que les esglésies foren aixecades seguint el mateix model arquitectònic que ha dit segur. Un exemple d'aquesta època seria Santa Maria del Temple a la ciutat de Mallorca, de la qual es conserva un portal primitivíssim i aquest porxo, les esglésies d'aquell temps solien tenir porxo, crec que és l'únic que se conserva d'època, i a dins se conserven dues capelles encara de llenguatge romànic. Que el romànic se pot dir que no va entrar aquí. La de més va ser, per jo, tot el meu, una dissortada reconstrucció neoromànico-gòtica molt mal aconseguida, que per desgràcia va fer desaparèixer el temple original. I Santa Maria dels Àngels. Santa Maria dels Àngels és un, està a Perpinyà, de 1270, és el que queda del gran cenobi franciscà de Perpinyà. El convent de Perpinyà tenia tres esglésies. L'església major, dedicada a Sant Francesc, la capella de Santa Maria dels Àngels, Santa Maria dels Àngels, sempre és una devoció pròpia franciscana, i després una altra capella, un poc més petita, Santa Maria del Claustre, que està evidentment en el claustre de Sant Francesc.
aquí se han quedat després de la revolució francesa a Santa Maria dels Àngels. Pel que fa a l'època del regne primitiu, és un període que sense tant la pujada del tron de Jaume II de Mallorca, durant el qual es desenvolupà un sistema de reformes urbanes i agrícoles conegut amb el nom de les ordinacions, que tant van afectar Mallorca com també el Rosselló i Sagrany. No? I es va anar conformant un patrimoni arquitectònic, tant religiós com civil, molt del qual encara avui es conserva. Així doncs, moltes de les esglésies primitives que havien estat construïdes durant el regnat del seu pare Jaume I, foren substituïdes per noves construccions més grans i monumentals. Un exemple clar seria Manacor. A Manacor, la primera església, ara tenim el de l'Os, sota el meu punt de vista, una magnífica obra neogòtica, com a neogòtic, és esplendorosa, però la primera va ser la més segona capelleta d'aquestes petites, del segle XIII. En el XIV se degué ampliar o se degué reconstruir, en el XVI trobant-se anterior en aquesta, i aquesta seria la quarta. En el cas d'Inca, n'haurien tingut tres, la del XIII, la del XIV que està documentada, tenim una placa d'un capellà, una placa, una lauda d'una sepultura del capellà Guillem Balaguer, no? Perdó, Guillem Sabadell, de 1300 i pico, que és qui va fer la segona església, i l'actual, que és Barraca. L'única població mallorquina que conserva les tres esglésies, que és espectacular, que hagi passat això, és Santanyí. L'actual museu de Santanyí parroquial és la primitiva, el Roser és la segona, que és la que han vist, i després hi ha l'actual Barraca. És l'únic cas. Supos perquè allà damunt hi devia lloc, hi devia haver lloc, per poder-les construir una de vares alta. En canvi, molts de pobles, com que ja estava construït, l'havien de tomar per fer-la a damunt. D'aquesta època destacaríem, entre moltes d'altres, evidentment, els he volgut també posar esglésies que no fossin d'aquí, perquè vegin una mica també aquests territoris, Santa Maria del Prat d'Argelès, el del Rosselló, de 1341, i Sant Miquel de Balançat a Eivissa de 1300. Val a dir que les esglésies d'Eivissa també han estat ampliades, no eren tan grosses, però jo crec que el sistema evidentment és el mateix. L'època de la desfeta, que és quan realment en Pere el Cerimoniós conquereix una altra vegada el regne i el comtat i les inclou, les torna a incorporar a la corona d'Aragó. Durant aquesta època, la construcció religiosa visqué el període manco fructífer, evidentment, donada la nombrosa dificultat d'aquell moment. Ens trobàvem en guerres, guerra en Catalunya, evidentment, Mallorca contra Catalunya, perquè clar, en Pere Cerimoniós mos pren una altra vegada, desfà la corona privativa, pestes, hem de pensar en la pesta de 1348, la pesta negra, afabliment econòmic, etc. Per tant, foren part dels edificis que es construïen durant aquesta època. En el cas del Rosselló trobam Sant Jaume de Canet, 1346, i en el cas de Mallorca també n'hi ha dos. Santa Maria del Puig de Pollença, 1348, i l'altre és... sí, és que no mos queda. Sant Salvador de Felanitx, que és de la mateixa. Sant Salvador de Felanitx no s'ha conservat, res de la primitiva, bé, hi ha unes restes, però no està encara molt clar de quan són. Santa Maria del Puig de Pollença se conserva la primitiva, tot i que en segles posteriors s'hi obriren capelles i se va tapar de pedra. El fet que se tapassin de pedra era perquè, clar, la fusta se corcava i no aguantava. I per tornar a fer de fusta, si hi havia d'on ves, la tapaven de pedra. Finalment, pel que fa a la configuració de la xarxa monumental, és el punt de la tesi que contempla, com ja he dit, tota la totalitat dels edificis estudiats, i que s'agruparen tenint en compte el territori de la corona de Mallorca al qual perteneixien. A més, també vaig dividir aquest segons els tipus que eren les esglésies. Això és, podien ser esglésies parroquials,
vaig estudiar les parroquials, les conventuals, les hospitalàries, les catedralícies, les palatines, capelles de palau, eh? I les sufragànies. Per exemple, aquí a Manacor encara se conserva la torre del palau, el palau dels reis de Mallorca de Manacor, construït molt probablement damunt d'un alcàsser islàmic, i molt probablement, tot i que no hi ha hagut manera, ja, personalment, de trobar-ho, molt probablement d'hagué tenir una capella. Perquè, per exemple, de Sineu i de Valldemossa sí que estan documentades. Aquí jo no l'he trobada documentada, però més que probable que tingués una capella privada pel rei, evidentment. La importància d'aquest apartat rau en que m'ha permès aportar dades i dates de tots aquests edificis, tenint-los en compte, encara que a dia d'avui hagin desaparegut. Per altra banda, per algunes d'aquestes construccions m'ha estat possible aportar noves informacions i també proposar algunes hipòtesis que espero que puguen servir per encetar noves investigacions amb la finalitat de la publicació de treballs monogràfics. Per descomptat, també ha estat molt important la comparativa amb altres temples que presenten trets arquitectònics i formal comuns, la qual cosa m'ha permès l'establiment de lligants històric-artístics entre diversos territoris. Bueno, aquí tenen, per exemple, la capella de la Santa Creu del castell de Perpinyà, de 1995, la capella de la Trinitat de la Seu de Mallorca, 1306, o també podríem afegir la capella de Santa Anna de l'Almudaina. Són tres exemples que, a més, estan fets per mateix arquitecte. Era l'arquitecte real de Jaume II en Pont d'Espai. Ah? Si vostès van a Perpinyà, el castell real de Perpinyà, que és de, planta, de nova planta, ah? Perquè l'Almudaina era islàmic, per tant ja existia. L'Almudaina va agafar el model de Perpinyà, ah? I se va fer igual. Alguns d'aquests exemples una mica especials, diguem que he pogut aportar alguna novetat, és per exemple l'església de Sant Miquel de Palma. Segons la meva opinió, ha sentit aquesta església... Perdó. Me portava una. Primerament, cal tenir en compte la fundació d'aquesta parròquia que va ser a 1230. La llegenda diu que quan el Jaume I, en tota les seves tropes entraren per la porta de Santa Margalida, ell va dir la primera missa. Això és una llegenda, però vaja, la fundació es tot d'una després de la conquesta. Encara que no fou fins a 1320, quan es començà la construcció de la torre del campaner. L'església, pròpiament dita, no fou començada fins a 1390, perquè fins en aquell moment se va emprar la mesquita que hi havia. Aquí hi havia la mesquita del Jama de Ciutat. L'església, a més, l'any 1632, el nou temple barroc substituïa el medieval, que és l'actual que tenim, encara que la torre campanar, el portal major i el cobriment d'algunes capelles laterals han arribat fins als nostres dies. És a dir, se va fer barroc, però van aprofitar algunes parts. No hi havia molt... És a dir, sempre que podien aprofitar, aprofitar. Actualment, d'aquest edifici hi ha molt poca informació. Tan sols en destaca un article signat per Pere d'Alcántara Penya que fa referència a la vella església medieval i proposa quina hagués pogut ser la seva situació i orientació. Gràcies a aquest article, però també a un acurat treball visual d'arqueologia arquitectònica que jo vaig realitzar, me va ser possible formular una hipòtesi de com devia ser aquell temple medieval, avui majoritàriament desaparegut. A vegades falten documents, però la mateixa arquitectura mos xerra i mos diu com d'aquest pot ser. L'església de Santa Eulària de Ciutat de Mallorca, començada a 1230. Segons la meva opinió, i ja ho vaig dir, ja ho repetesc, i ho segueix dient, ha sentit aquesta la joia de la corona de Mallorca. Tant per la seva primerenca datació com també pel seu model arquitectònic que constitueix un cas excepcional dins la corona de Mallorca. Després d'una intensa investigació bibliogràfica i documental, però també històrica i arquitectònica, i d'haver realitzat una important comparativa a nombrosos edificis que presenten característiques formals molt semblants
a l'Església Mallorquina me va ser possible arribar a certes conclusions i poder formular algunes suposicions. Vaig al meu punt de vista, es pot afirmar que es tracta d'un edifici gòtic conservat a la Corona de Mallorca més antic de tots, ja que fou començada quasi bé tot just després de la conquesta catalana de l'illa, a l'any 1230. De fet, 10 mesos després de la conquesta, el document ho diu. A més, per diverses característiques formals i estilístiques, la tipologia d'aquesta església presenta molts elements propis de l'arquitectura gòtica del nord de França, barrocaresca. No és com les demés que prenen el model d'Occitània, del sud de França. Aquesta les pren del nord. La qual cosa la converteix en l'únic exemple d'arquitectura gòtica septentrional aixecat dins del territori mallorquí. Tots aquests trets formals, juntament amb els estudis realitzats per altres historiadors que m'han precedit, m'han permès comparar aquest temple amb esglésies catalanes, altres del sud de França, de Nàpols i fins i tot en dos casos que hi ha a Xipre. Bàsicament, preferia una església que té una girola, però sobretot, sobretot, aquesta diferència que veiem en, aquest primer, en aquesta primera diapositiva entre la nau central, que és molt més alta que la lateral. Si vostès van a qualsevol església de tres naus, catalana, valenciana, aragonesa, veuran com la diferència de naus és molt poca. Això és un tret meridional, de l'arquitectura del sud de França i dels territoris mediterranis. En canvi, si vostès van a veure les grans catedrals franceses del nord, París, Reims, Chartres, veuran com, més acusat encara que aquí, la diferència entre la nau central i la lateral és gairebé bé la meitat. Això, juntament amb la tipologia de d'absis en girola i capelles a l'absis, fins i tot se pot comparar, i han comparat altres professors, han comparat l'absis de Sant Eulari, no tan ben resolt, ni molt manco, però l'han pogut comparar fins i tot amb la catedral de Reims, en el nord de França. He volgut posar també aquest pla que vaig poder realitzar, que és el procés constructiu de Sant Eulari entre 1230 i 1349. És a dir, que és allò que se va construir durant l'època del Regne de Mallorca. Perquè evidentment, a l'època de la corona, perquè evidentment els edificis no s'acabaven. El deambulatori, que seria en rosa, s'hauria construït entre 1230 i 1250. Les capelles absidals a partir de 1250 i 1300 i entre 1317 i 1349 hauríem construït el presbiteri i el primer tram de voltes. Això seria, quan, diguem, quan en Pere el cerimoni de 1349, quan mor en Jaume III, l'església de Sant Eulari seria fins a, en aquest primer tram. Tot la demés se va construir fins al segle XVI. Un tercer exemple, també molt especial, és l'església de Santa Creu. En aquest cas, la dificultat més notòria va ser la manca de referència documental sobre la seva construcció i, per suposat, un buit immens de fonts bibliogràfiques. Tot i això, l'acurada observació de l'arquitectura em va permetre proposar noves conclusions sobre aquest edifici i un període constructiu dividit en dues etapes. La primera, que hauria estat entre 1300 i 1352, en la construcció de la cripta de Sant Llorenç, aquesta primera diapositiva, que també he fet servir com a fons, per tal que servís de plataforma per a l'aixecament posterior de l'església parroquial, pròpiament dita, així com el començament de l'absis del nou temple i la construcció de la torre campanar situada a la façana
occidental. Això sí que se va poder construir durant aquesta primera època. Si vostès van per Palma i van a veure Santa Creu, veuran que des de l'entrada, si van a la part de darrere, el desnivell és enorme. Clar, van haver de construir aquesta capella, capella cripta, perquè servís de basament per poder ficar el gran temple a damunt. Després d'una llarga aturada, les obres reiniciaren a l'any 1445, amb un nou projecte constructiu que s'allargà fins a la data de 1781, any en què el temple fou finalment acabat després d'haver sofert un llarguíssim procés constructiu, però seguint el mateix model del gòtic meridional. Això és la sort que tenim, que va seguir el mateix model. I tot i acabat en època barroca, xerrant d'un edifici gòtic. Ara bé, aquest segon projecte es va canviar totalment, es feu l'església molt més ampla, molt més alta, i és per això que en el tram, que avui en dia és el cor, se va haver d'estrenyar i se va haver de baixar, perquè el campanar ja estava construït de la primera època i el nou temple era molt més gran i se'l menjava. I per això se va haver d'acomodar el primer temple. Entre les illes i el continent. Aquest apartat ve voler destacar tres exemples que penso que són molt significatius dins del desenvolupament de l'arquitectura gòtica religiosa mallorquina. Primer de tot, a les illes, a Mallorca en concret, trobam els edificis de Sant Vives i Ponxuat, que tot i que no sabem certament quin fou l'ús que va rebre, hi ha gent que diu que va ser capella, gent que va dir que va ser celler, han servit de paer, han fet mil coses, han estat mil coses. Sí que constitueixen dos dels exemples més antics d'arquitectura gòtica primitiva que confirmen l'èxit assolit per aquest model, tal pel que fa a l'arquitectura religiosa com a la civil. Jo me vaig trobar el problema de que li donava volta, di volta, di bé, però que deuen estar, perquè clar, gent diu que han estat a església, gent que no. I en el final vaig arribar a la conclusió de que no és tan important perquè serviren, sinó el model pròpiament dit, que se tracta de dos edificis que quasi bé, jo quasi afirmaria, que a part de la teulada o del sostre, no, quasi no s'han tocat. Se deuen haver restaurat, se deuen haver reforçat, però quasi bé no s'han tocat des d'època medieval. Per tant, podem parlar de dos edificis completament del segle XIII, tant si van a ser una cosa com van a ser l'altra. No? Per altra banda, no puc deixar de subratllar la importància que tingueren les influències artístiques entre les illes i el continent i a l'inrevés, destacant el moviment d'arquitectes i artistes arreu d'Europa, la qual cosa va permetre l'arribada de nous models a les nostres terres. Per això he cregut ineludible proposar la hipotètica relació entre la catedral de Sant Bertran de Comenge, això està en el sud de França, a l'altura, diguem, de la Vall d'Aran, però dins França, i la parròquia de Santanyí, l'antiga, el Roser, que coneixem ara, per motius històrics comuns entre la corona de Mallorca i la Vall d'Aran, per evident tres formals comuns. Fa molts anys, més de 20 anys, vaig anar per primera vegada a Sant Bertran de Comenge. Sant Bertran de Comenge és una petita ciutat de 200 habitants, però ciutat, amb una senyora catedral de damunt. Una espècie de souva, però damunt molt més petit, però damunt una enorme catedral. I jo ja coneixia Santanyí de fa molts anys. Quan vaig anar a Sant Bertran de Comenge i vaig veure això que va venir aquí, aquests nirvis. Aquests nirvis són uns nirvis que continuen fins en terra. Cosa molt estranya, perquè no hi ha molt de models que ho facin. Normalment acaben amb una columna adossada en el mur o amb un permòdol. En aquest cas, no. En aquest cas, arriben fins en terra. Ben igual que passa a Santanyí. I això em va cridar molta atenció. No? Una vegada vaig començar la tesi, vaig fer tota una recerca i resulta que durant uns anys, per problemes entre França
i la corona d'Aragó se va donar, és a dir, la Vall d'Aran va passar a ser governada pel rei de Mallorca. I justament, com veuen, Sant Bertran de Comenys, 1304, Sant Andreu de Santaní, a partir de 1300, per datació, a l'època en què va pertànyer en el rei de Mallorca. Qui diu, és una hipòtesi, no? Que s'ha d'estirar el fil i s'hauria de... se pot fer feina damunt això, qui diu que els artistes, que els constructors, perquè evidentment és el sud de França i el model és exactament el mateix, no poguessin anar d'un lloc a l'altre. Sobretot si estava sota el mateix govern. Bé, aquí tenen reposat un parell d'exemples. Tenen Sant Jaume de la ciutat de Mallorca, 1320, o Sant Joan de Perpinyà, a 1324, no? L'actual catedral de Perpinyà. I també vaig voler fer, perquè ho vaig trobar més interessantíssim, que això, quan tu sortirà publicat en format de llibre, que és el finançament de l'arquitectura religiosa. Perquè, clar, aquesta arquitectura religiosa la pagaven. La pagava el poble, la pagava el rei, la pagaven els jurats, les universitats, els ajuntaments, no? I la pagaven de vegades els bisbes també. Tothom hi participava. La Seu de Mallorca està totalment documentat que la va pagar tota la vida de l'Eix. Entre 1229 i 1349 fou molt important el gran auge comercial que experimentaren tot el territori mallorquins i que provocà un gran progrés econòmic, que tingué com a conseqüències directes un important augment demogràfic i un notable creixement urbanístic però també agrari, així com un gran auge constructiu, en aquest cas de caire religiós, però també de caire civil. Evidentment. En referència al finançament de la construcció religiosa dut a terme, cal observar la important promoció que l'arquitectura va rebre per part de diferents institucions i estaments socials, gràcies a donacions i deixes testamentàries, destacant com a principal promotor d'aquesta arquitectura la monarquia, però també els bisbes, les universitats, la noblesa, l'aristocràcia, els gremis, les confraries, els ordres religiosos i, sobretot, la ciutadania en general, la qual formava el gruix de feligresos que contribuïen a les construccions a les seves almoines. Hi ha informació immensa de deixes testamentàries de gent, evidentment, gent rica, que deixa 2 sous a Santa Maria de Lluc, 5 sous a la Seu, i ho diu per la construcció o per l'obra, etc. Eh? Clar, una vegada havia pagat, també depenia de lo que pagaves, també depenia d'allà on enterraven. Si era una família noble i volies enterrar dins l'Iglesi, havies de boquinar més. I segons el que boquinaves, t'enterraven a un lloc o a un altre. Com més dobbés, més a prop de l'altar. Com més dobbés, més a lluny. Que tenies dobbés per pagar una capella, pagaves una capella, no? I llavors a dins la capella t'hi enterraven i tu eres el que havies de cuidar la capella. I pagaves un servei perquè el capellà hi fes misses, pels teus avantpassats. Exemples. Un sepulcre del bisbe Berenguer Batlle, bisbe de Mallorca, també ho va ser d'Elna, va ser juntament amb el rei Sanç el qui va posar la primera pedra de l'actual catedral de Perpinyà, de Sant Joan de Perpinyà, està actualment enterrat a la catedral de Mallorca, perquè després de ser bisbe d'Elna, Elna era la seu episcopal que hi havia a la zona de Perpinyà, després va ser bisbe de Mallorca i va morir aquí el 1248. Per tant, va ser enterrat aquí. Clar, era un bisbe, va contribuir a la construcció de la Seu, va ser enterrat com a bisbe, a dins la Seu. Ninxa el funerari de Sant Domènec de Trolliure, en el convent, a la façana, en el Rosselló, 1290. Això són ninxos de gent aristocràtica, de gent noble, o de gent amb un poder adquisitiu
elevat que podria ser, encara que fos a l'exterior, podria ser enterrada o bé a l'exterior o bé en els claustres. Eh? En els claustres, també els claustres de Sant Francesc de Palma està ple de nínxols, i els claustres de Sant Joan de Perpinyà, que no se conserva del tot, però bé, se conserva el que són aquests nínxols, d'aquest mateix sistema, no sé quants en vaig comptar, n'hi ha moltíssims, hi ha tots els escurs familiars. Eh? Qui no tenia tot pes, en el cementiri parroquial, perquè en aquell temps el cementiri estava de vora l'Iglesi, però de fora. No? Hi ha el cas de Sant Domingo, a Sant Domènec de Perpinyà, ja li diuen Sant Domènec, aquí de Sant Domingo, que en el sàpsit central s'hi enterren els infants de la Casa Reial de Mallorca. Els fills de Jaume II. N'hi ha tres. Però actualment ja no hi són. Però hi ha les tres fases. I llavors, a una de les absidioles, hi ha dues absidioles a cada banda, a una hi ha la família de Canet, una família noble per Pinyanerca, i a l'altra hi ha la família de Castellnou, perquè tenia dos bés i pagava. Finalment, com a conclusions, voldria destacar la importància de les particularitats territorials de la Corona de Mallorca i les dificultats que va comportar la dispersió d'aquests territoris. Aquestes característiques també van condicionar aquest estudi, i tant, en tant que, per una banda, vaig haver de tenir en compte aquesta disseminació territorial i, per altra, també me vaig haver de fixar en les diferències històriques entre els territoris i altres, entre uns territoris i altres, la qual cosa provocà que l'arribada de l'arquitectura gòtica fos desigual depenent del territori. Ja vam dir, no el mateix parlar de Balears que del Rosselló a la Montpellier. Cal subratllar la importància econòmica, cultural i social que comportà la creació del Regne de Mallorca, la qual cosa queda ben palesa quan ens fixem en l'elevant nombre d'edificis religiosos construïts en aquesta època, sobretot a partir de 1300, en Jaume II. Aquí, per exemple, aquesta magnífica vista de Ciutat de Mallorca, aquí on veuen la Seu, i veuen, per exemple, el castell de l'Almudaina. Són dos només de molts exemples que hi ha de construcció d'aquesta època. Per aixecar aquests edificis hi havia d'haver dos pes. Per altra banda, també cal mencionar que en tots els territoris mallorquins s'establia el model arquitectònic del gòtic meridional, el qual es va difondre amb èxit i de manera general, a excepció, com ja he esmentat, de la parròquia de Sant Eulali de Palma. Aquí veuen Sant Eulali, el que jo els deia, aquesta diferència tan marcada entre les naus laterals i la central, i en canvi la Seu, que si se fixen, la diferència és molt minsa. I si un dia van a Santa Maria del Mar, la Seu de Barcelona, són 5 metres, és quasi quasi igual. Alhora, s'ha de parlar també voldria igualment reivindicar la denominació general d'arquitectura gòtica meridional en vez d'altres denominacions emprades com gòtic català, gòtic llevantí, gòtic aragonès o gòtic mediterrani, entre d'altres. Denominacions que simplement fan referència a l'arquitectura gòtica construïda en aquests territoris, però que no referencien cap estil artístic en concret. En canvi, tot i que si bé és cert que sempre fa referència a l'arquitectura gòtica, el gòtic meridional sí que presenta notables diferències formals amb el gòtic septentrional. No és el mateix parlar de la catedral de Barcelona, que la tenen aquí, que la catedral de Lens. Hi ha unes en un llenguatge gòtic, és el mateix, però tot uns elements arquitectònics completament diferents. En canvi, el gòtic català és perquè està a Catalunya, el gòtic mallorquí existeix i tant, perquè és el que tenim aquí, el gòtic aragon és el que tenen a Aragó, però tot és gòtic meridional.
Alhora, s'ha de parlar també d'una confluència geogràfica i política que es manifesta mitjançant l'assumpció de trets arquitectònics peculiars que relacionen de forma directa el territori mallorquí, illans i continentals. Això es pot observar, per exemple, en l'ús de la volta de creueria com a coberta d'edificis religiosos de tipologia gòtica meridional en dates molt primerenques de la Corona de Mallorca, a 1230 a Mallorca i a 1270 al Rosselló. El primer Mallorca seria Sant Eulari i el segon seria en el Rosselló Nostra Senyora del Rei. Però també el Regne de València, entre 1240 i 1250, en canvi, pel que fa a Catalunya, l'ús de la volta de creueria en edificis gòtics meridionals no es dona fins als anys 20 del segle XIV. Per què això? Perquè els edificis gòtics de Catalunya són més tardans. Perquè allà no hi ha hagut cap, no hi ha hagut morts, allà no hi havia. Ara, a la Catalunya Nord, sí. Perdó, a la Catalunya Nova sí, però a la Catalunya Vella, que és aquí on hi ha aquells grans edificis, no hi són. Per tant, no hi ha hagut aquesta necessitat de construir noves esglésies, perquè les noves esglésies ja eren les esglésies, eren les esglésies. En canvi, la volta de creueria que ve d'Occitània va primer a Mallorca, llavors a València i finalment arriba a Catalunya. Sempre volta de creueria aplicat a edificis meridionals. Perquè si xerram de la catedral de Lleida i la catedral, per exemple, de Tarragona o la catedral Tarragona, o de València i tot, estan parlant de catedrals que no segueixen una tipologia meridional, sinó que beben de romànic. Per tant, aquí sí que s'aplica la volta de creueria. Així doncs, el que acabo d'esmentar em permet afirmar que l'arquitectura gòtica meridional arriba a Mallorca procedent de Catalunya mitjançant la construcció de les esglésies del primer gòtic. Aquelles primitives esglésies, com Sant Pere d'Escorca, sí que venen directament de Catalunya. Però, en canvi, la introducció de la volta de creueria aplicada a models arquitectònics meridionals es feu per influències directes del Llenguadoc a través de la figura de Nuno Sanz, comte de Rosselló i principal promotor de la parròquia de Santa Eulàlia de Ciutat. També penso que és del tot necessari que els historiadors de l'art superem l'insistència a voler catalogar els edificis en un estil determinat, ja que això a vegades provoca que se n'arribin a inventar de nou, aplicant-los a un tipus arquitectònic o a un ordre religiós en concret, com per exemple el mal anomenat estil cistercenc. L'estil cistercenc no existeix. O fan romànic, o fan gòtic, o fan les dues coses un edifici. Però el cister és un ordre religiós. L'estil franciscà no existeix. No? I és una constant que els historiadors van dient. No. O se fa romànic, o se fa gòtic. O se fa barroc. Per exemple, aquesta és una església de l'abadia de Valmanna, una església totalment cistercenca, és a dir, de l'ordre del cister, i això és una església gòtica septentrional, que agafa el llenguatge del nord, no tan profús com trobaríem per París, però que guanya. Això, per exemple, és del cister, molts historiadors sempre han negat que el cister pogués fer un edifici com aquest, perquè havien de ser de fusta. No. Feien el que podien i feien el que se trobaven. És de 1257, i perquè el millor és que el va fer venir del nord de França, és capaç de fer un edifici com aquest. Tot i que en certs elements formals puguin variar entre un territori i un altre, una vegada finalitzada la meva investigació, vaig arribar a la conclusió que, tot i presentar variacions formals puntuals, el mateix model arquitectònic fou comú a tots els territoris meridionals. És a dir, hi pot haver petites variants, un tipus d'absis diferents, obrir òculs o obrir finestrals, depèn, però el model arquitectònic sempre del gòtic meridional. Un exemple, Santa Maria de Gandia a València, i un altre exemple, Santa Maria la Major de Val de Roures, Aragó.
El model és el mateix que tenim aquí, que tenen a Catalunya i que tenen a l'Occitània. No? Finalment, voldria subratllar que agafant com a mar la corona de Mallorca, vaig voler fer una aproximació al context geogràfic i històric dels segles XIII i XIV, quan, per contra, l'actualitat molt cops per parlar del passat es fan aproximacions a marcs geogràfics i polítics contemporanis. És a dir, no podem parlar del segle XIII o XIV agafant com a model el segle XXI, perquè tot s'ha transmutat, tot ha canviat, i jo, per exemple, vos acabo de parlar del nostre país, quan avui ni som país, és a dir, som país, no som un estat propi, sinó que està desmembrat entre Espanya i França. Per tant, s'ha de parlar, s'ha de veure, s'ha de fer un esforç per veure-ho des de l'òptica medieval, no des de l'òptica actual, perquè no se pot correspondre. La corona de Mallorca va ser el nostre estat. Durant molt pocs anys, però va ser. I llavors se va pertànyer a la corona d'Aragó, bé, és igual. Bueno, finalment vaig voler posar un petit test de Marcel Gaudià de 1962, perquè si no hagués estat per aquest senyor que va fer tot el que va poder en aquella època, no sabríem ni per on hauríem d'haver començat. Moltes gràcies.